i la intel·ligència artificial hi romp per primera vegada el robot. Els experts asseguren que cal escoltar els professionals de grans empreses com Microsoft, però també consideren que cal confiar en grans pedagogs informàtics. La 22a edició del robot ha comptat amb professionals i estudiants provenents d'arreu del planeta durant tot el cap de setmana. Olot porta molts anys apostant per la robòtica i és per això que el Robolot s'ha convertit en una gran fira de propostes. La intel·ligència artificial ha sigut el principal tema de conversa durant l'última jornada. Una vintena de professors, investigadors i experts en robòtica d'arreu del món han reflexionat sobre el desenvolupament de projectes relacionats amb l'auge de la intel·ligència artificial. L'impulsor del Robolot, Toni Moreno, creu que cal escoltar tant professionals de les grans empreses com altres pedagogs o informàtics per afrontar les conseqüències d'aquest tipus de tecnologia que suposarà una gran revolució mundial. A nosaltres ens agrada escoltar la gent de les grans empreses com Microsoft, però confiem moltíssim en grans pedagogs, grans informàtics sortint de llocs pioners a nivell mundial que ens expliquin el que és la intel·ligència artificial, simplement perquè a part d'utilitzar el que ha fet Microsoft o altres grans companyies, ho entenem, per què no? Per muntar un Microsoft aquí i en comptes d'utilitzar el Silicon Valley, doncs per què no utilitzar el Garrotxa Valley en un futur? El Robolot també ha servit als professors per intercanviar experiències relacionades amb les noves eines de programació i la robòtica educativa, és a dir, per intentar detectar quines són les noves necessitats que calen per continuar avançant en el coneixement. Doncs intentar detectar quines noves eines calen perquè, bueno, per continuar avançant. Tots sabem que l'educació, i més quan hi entra la tecnologia, és algo molt i molt dinàmic i que no s'atura mai. Vull dir que any rere any doncs, hem d'anar-nos reinventant per tenir propostes noves. El Robolot es va inaugurar divendres amb una fira de projectes en la que hi van participar mig miler d'alumnes procedents de 35 centres de Catalunya. La mostra era un gran aparador per a empresaris i professionals a la recerca de la innovació que surt de les pròpies escoles i instituts. Enguany més de 500 estudiants de centres educatius de la comarca, però també d'arreu de Catalunya, van participar a la Fira Steamakers del Robolot, un espai on infants i joves van poder presentar les seves creacions vinculades a la ciència, la tecnologia, les matemàtiques, l'art i l'enginyeria. És un sistema de plantar plantes, però sense terra. Hem agafat unes garrafes i les hem emplenat d'aigua. I després hem ficat una tela fina, que quan l'aigua es evapora, pues, puja i s'humedeix això. I hem ficat papers de mocador nosaltres i hem ficat també llavors perquè germinin. Tot de projectes pensats per millorar el dia a dia de les persones. El carrer per la nit, quan passa algú, el detector detecta la persona i s'encén la llum de casa. Però ara està detectant la llum, per això no s'encén. I també quan no hi ha llum, quan està fosc, les LEDs detecten que no hi ha llum i la DR ofereix menys resistència, per això les llums, les faroles s'encenen. L'hem ideat fent un sistema de motors connectats a aquesta placa d'Arduino. Llavors, hem fet que els cables connectats, quan moguem aquest joystick, sí, podem moure els motors i així roten cap a la dreta, cap a l'esquerra, cap a davant, cap a endarrere, i cap a dalt i cap a baix. Aquests sistemes el que fa és que puguin, a través d'uns cables, pues, transporten tot els ordres cap allà. I així podem fer que es mogui cap endavant i cap enrere. Es podria aplicar als cotxes mateixos i fins i tot als vehicles, com qualsevol vehicle podria fer servir un sistema així. La fira cada any va agafant més importància i són diversos els centres educatius de Catalunya que encaren el curs per projectes, alguns dels quals finalitzen amb jornades com la que va tenir lloc a Olot divendres. Projectes que fins i tot van més enllà de la tecnologia, com el d'aquests estudiants de Mataró, que van tractar el tema de la identitat. Treballar amb un objectiu serveix per implicar-lo, serveix per animar-lo, serveix per poder reflexionar sobre temes que a vegades són complicats, com el tema de la identitat, des d'una manera més lúdica, des d'una manera artística. El fet de venir aquí a Olot ha sigut el culminar la nostra feina per tal que els alumnes puguin mostrar a la resta de la societat què és el que es fa en una escola, que no només s'estudia, sinó que també es treballa en coses relacionades amb el dia a dia.